Hola a tots, ja ens trobem a la tasca 5.1, eh? microtasca, que han de fer. Tenim aquí una activitat que es diferencia entre dos conceptes, ho trobareu. Eh? Aquí, entre jornada i horari, també està dins els apunts. Són temes per repassar. La aquí l'activitat 3, tenim una empresa que vol fer entrevistes per ocupar aquests uh, llocs de treball. Eh? I tenim aquí tres casos i el que hem de comentar és de quin tipus de contracte se faria tenint en compte les seves condicions personals. L'activitat 4. Tenim una Catalina Massanar Ramis titulada que en aquest cas li proposen fer hores extraordinàries. I aquí volen saber quin serà l'import de cada hora extraordinària i si en cas que no existeix cap conveni que us reguli quin seria el preu unitari. És una cosa senzilla. Recordeu com ho he de fer? Tenir un primer lloc, en segon lloc, és important indicar les respostes, el material i el seu apartat dels apunts o on heu trobat eh? l'activitat de recerca. En aquest cas és molt senzilla, és el tipus de contracte. I aquí teniu com els criteris de qualificació. Moltes gràcies.